ha sigut un llarg camí. La il·lusió, el treball i el compromís de molta gent ens ha portat fins ací. Ha arribat el moment de poder governar. Som la millor opció per als pròxims 4 anys. Queremos recuperar la gestión pública de servicios municipales privatizados para poder generar empleo local. És imprescindible la creació d'una regidoria de serveis públics i contractació. Auditoria completa de la gestió de l'aigua i millorar el sistema dels contenidors. Recuperarem la gestió pública de l'Hospital de Manises. I treballarem per a millorar les instal·lacions del nostre ambulatori. És important redissenyar la zona d'urgències i la sala d'extraccions de sang. No queremos un pueblo dormitorio. Las asociaciones son clave para transformar la realidad. Deben ser escuchadas y atendidas y fomentar su autonomía. Cuart requiere de un local multiusos en condiciones para las asociaciones. Pondremos en marcha buses lanzadera para conectar nuestros barrios y polígonos. Y propondremos que todos los partidos con representación tengan voz y voto en la mancomunidad del barrio del Cristo. Volem viure en un poble verd. Net, i també amb els nostres animals de companyia. Instal·larem plaques solars en tots els edificis públics. Rehabilitarem el nostre mercat municipal com un lloc d'oci, cultura, botigues i gastronomia. Confia en nosaltres. Confia en nosaltres. Confia en nosaltres. Són molts anys de majories absolutes. Y de persones que porten molt de temps al nostre Ajuntament. Por eso, quiero pedir tu voto y que confíes en Compromís como la mejor opción para estos próximos 4 años. Vota Compromís Quart. Vota Compromís Quart. Vota Compromís Quart. Vota Compromís Quart. Vota Compromís. Vota Compromís Quart.